Sabies que el 30i de les llums LED no duren més d'un any? Descobreix la solució. Top 3 llums LED per transformar el teu espai. El número 2 és una cinta LED que ha rebut una puntuació de 4 i 4 sobre 5 segons 63,88 opinions. El que més destaca és el control remot, la distància és sorprenent i el comandament és molt reial. Algunes persones han dit que, tot i que l'estètica és atractiva, no era el que buscaven i que la durabilitat no és tan bona com esperava. També s'ha comentat que la cinta és fàcil d'instal·lar i que els colors a la música són divertits. En resum, el número 2 és una opció decent si vols una solució ràpida i amb un bon control remot, però tingues en compte que la qualitat pot variar. El número 2. Ara, passem a la següent opció, que pot sorprendre't. El número 3 és una cinta LED que costa 34,99 € i ha rebut una puntuació de 4 i 5 sobre 5 segons 450 opinions. La instal·lació és una mica més complexa, però, segons els usuaris, la configuració i l'app